En aquests moments, la comarca dels Ports quasi està lliure de Covid. Segons fonts municipals, quedarien un positiu a Olocau i un a la Mata, i segons Conselleria, hi hauria un a Portell i dos a Vilafranca. D'aquesta manera, seria un dels territoris valencians amb menys afecció actual per la pandèmia. El festival Morella Negra com la Trufa, que se celebra l'últim cap de setmana de febrer, s'ha vist afectat per l'allargament de les restriccions al País Valencià. La programació habitual de taules redones i conferències s'ha vist reduïda a un sol acte que es podrà seguir de manera virtual i on s'entregarà el Premi Intuber Melanosporum de la seva 6ª edició. L'Arborètum de Vilafranca és un dels espais verds més importants del municipi, on es pot conèixer una gran varietat d'espècies vegetals de la zona. Ara, l'Ajuntament del municipi realitza millores d'acondicionament en aquest espai situat a les fonts del Llosar. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dimarts 16 de febrer. Comencem. La comarca dels Ports es troba pràcticament lliure de coronavirus a hores d'ara. Així, segons fonts municipals, Olocau i la Mata serien els municipis que compten amb un cas cada un, i Conselleria comptabilitzaria un a Portell i dos a Vilafranca. La resta de municipis es trobarien lliures de Covid. La comarca dels Ports ja està pràcticament lliure de persones contagiades pel coronavirus. Així, segons han confirmat diversos alcaldes a Nord, la majoria de les localitats ja no tenen cap persona contagiada per aquesta malaltia i seria un dels territoris valencians amb menys afecció actual per la pandèmia. D'aquesta manera, la Conselleria de Sanitat marca com a cap positiu en Castellfort, Vallibona, La Pobla de Benifassà, Castell de Cabres, Herbers, Sorita, Palanques, Villores i Todolella. A ells es sumen, segons els seus alcaldes, Morella, Cinctorres i Forcall. I per ara queden un positiu a Olocau, segons informen des de l'Ajuntament, i un a la Mata, que es troba hospitalitzat. A més, Conselleria de Sanitat en compta un a Portell i dos a Vilafranca. Pel que fa al conjunt del País Valencià, també es reflexa una davallada en casos, i en les últimes hores s'han registrat 660 nous casos, 57 dels quals a Castelló. També hi ha 6.387 altes, quedant en aquests moments 30.337 casos actius, la qual cosa suposa un 8,0% del total de positius. Als hospitals la pressió baixa, tot i que en les últimes hores ha pujat lleugerament. Actualment hi ha 2.355 persones ingressades, que són 13 més que en la jornada anterior, però 2.302 menys que fa dues setmanes, amb una baixada del 97,75%. A Castelló baixa en un hospitalitzat fins als 254 i 194 menys que fa 15 dies, amb un descens del 76,38%. Els pacients en UCI arriben fins als 491, un menys que en la jornada anterior, i 143 menys que fa 15 dies. Les dades segueixen sent roïnes en defuncions, 44, que van superar avui les 6.000 des de març. I en les residències es mantenen els contagiats, amb 116 nous positius en residents, 32 en treballadors i 34 defuncions. La comunitat ja ha administrat un total de 223.000 dosis de la vacuna contra el coronavirus, rebent les dues dosis 95.000 persones. Sanitat vacunarà aquesta setmana més de 25.000 majors de 90 anys i grans persones dependents no institucionalitzades. Al costat d'elles s'administrarà als i les professionals de l'odontologia, higiene dental i un altre personal sanitari que atén a pacients sense màscara i durant un temps superior als 15 minuts. Per a aquests últims professionals i per a les mútues se subministraran un total de 7.500 dosis aquesta setmana. A més, també s'administrarà la segona dosi a les residències que falten, i també hi ha reservades 15.000 dosis més de la vacuna contra la Covid-19 per a professionals de la sanitat pública i privada pendents d'immunitzar total o parcialment. A causa de l'allargament de les restriccions per la Covid al País Valencià, el festival Morella Negra com la Trufa s'ha vist reduïda la seva activitat. El festival, que se celebra l'últim cap de setmana de febrer, ha reduït la seva programació a un sol acte de manera virtual, on s'entregarà el Premi Tuber Melanosporum de la 6ª edició i que es podrà seguir per la pàgina web del festival.
La sexta edició del Festival Gastroliterari Morella Negra com la Trufa, que celebrarà a finals d'aquest mes de febrer, s'haurà de realitzar en forma online en part. Així ho ha explicat el comissari del festival, Jorge García, qui comenta que tot i haver intentat fer-ho presencial, les condicions sanitàries no permeten. Nosaltres ens vam posar a preparar Morella Negra com la Trufa al mes d'octubre, entonces sabíem que, bueno, ja pensàvem que la situació no seria la ideal, però pensàvem que estaríem en una situació millor. Vam fer un festival un poc més reduït de lo que fem habitualment, però sí que teníem actes els 3 dies, en 4 taules literàries, l'entrega del Tuber Melanus Porum, unes visites guiades també a la història més negra de la nostra ciutat, de Morella, però a mesura que ha anat passant el temps ja hem vist que la situació era complicada i ens hem esperat fins a l'últim moment, fins que hem conegut les mesures de restriccions sanitàries que ens afectaran l'últim cap de fin de setmana de febrer, i bueno, al final vam decidir fer la mínima expressió, podem dir, però sí que volíem estar presents a la nostra data i que el Festival Morella Negra com la Trufa per lo menos sí que tinguera presència. L'entrega del Premi Tuber Melanus Porum, que és l'acte central del festival, sí que realitzarà, tot i que de manera diferent que altres anys. De totes les taules que havíem previst, al final no ne podem fer cap de presencial, ja que les restriccions de mobilitat també no pensem que és el moment de que la gent se reunisca a un puesto tots junts, tal com està la situació. Al final hem optat per fer un acte i fer-lo virtual. Este acte serà el més significatiu que fem dins de les jornades de Morella Negra com la Trufa, que serà l'entrega del nostre premi, del Tuber Melanus Porum. En primer moment hem esperat a veure si podíem portar els 5 finalistes, per fer una taula amb els 5 finalistes i que tots ens explicaren qui són i les seues novel·les, però sí que hem vist que això tampoc no pot ser. Entonces, el que farem serà l'entrega del Premi Tuber Melanus Porum i el farem virtual. En vez de tindre que vindre vosaltres al teatre, us l'enviarem nosaltres a les vostres cases perquè així el pugueu veure. En l'acte del dia 27 de febrer, que es farà de forma semipresencial des del Teatre Municipal de Morella, s'entregaran els premis i es faran uns parlaments per diferents persones per parlar dels llibres. L'entrega serà el dissabte 27 a les 6 de la tarda. Se podrà seguir per streaming a través de la nostra pàgina web morellanegra.com i us redirigirem al YouTube i ahí farem una emissió en directe de lo que és l'acte. I a l'acte lo que contarà primer, la idea és passar un vídeo de lo que era Morella Negra en les altres edicions, en el seu component gastronòmic, en la trufa, en els seus pinxos de trufa que preparaven els restaurants de Ascètnico, i després una mostreta també de lo que eren les taules literàries. Després sí que hi haurà uns parlaments al càrrec de mi mateixa com a comissari del festival, com el comissari García de Morella Negra com la Trufa. Després també l'Ajuntament de Morella i la Diputació de Castelló també tindran presència perquè són els que apoyen el festival, i després ja passarem a lo que és l'entrega del premi. Primer tindrem lo que és se llegirà la deliberació de lo que del premi, del jurat del premi, fent l'entrega del prèvit a l'autor guanyador, i sí que tindrem en nosaltres a l'autor guanyador, i sí que de manera virtual, bueno, es farà des del Teatre de Morella, ahí se li farà una entrevista a càrrec de Negra Immortal al guanyador del Tuber Melanus Porum, com que un poc de llibres també parlarem a este festival Morella Negra. García explica que no és la forma que els haguera agradat celebrar-ho, on s'ha tingut que eliminar la part gastronòmica, però espera que per l'any vinent les condicions sanitàries ja ho permeten. No és la millor manera que a nosaltres ens agrada celebrar. A nosaltres, si una cosa se distingueix Morella Negra, és el component gastronòmic, i aquest component gastronòmic el que facilita és la interrelació, el contacte entre els autors i els escriptors. Això no ho podem tindre, tindrem que esperar l'any que ve, però l'any que ve sí que la idea és fer un festival complet on tingui tots els seus components, si tal com van les coses pensem que l'any que ve ja se poden tindre aquestes relacions socials que ara no podem fer. Els actes començaran amb la projecció d'un vídeo de Morella Negra com la Trufa, on repassaran algunes de les seues imatges més significatives.
comptaran amb la intervenció del comissari Jorge García i representants de l'Ajuntament de Morella i de Diputació de Castelló. Tot seguit presentaran els 5 finalistes del premi mitjançant un extracte d'entrevista de vídeo gravada prèviament, el contingut complet del qual serà accessible en les xarxes socials i el canal de YouTube. Per acabar, revelarà el guanyador d'enguany, que se serà present a Morella per recollir-lo i se l'entrevistarà en una conversa conduïda per Paco Atero, del portal literari Negra Immortal, i en ella coneixeran millor les claus tant de l'autor com de la seva obra. L'Ajuntament de Vilafranca millora l'espai del seu jardí botànic situat a les Fonts del Llosar. Amb més de 60 espècies vegetals d'aquesta zona i d'altres no tan freqüents, es tracta d'un espai verd important per conèixer totes aquestes espècies a pocs minuts del municipi. L'Ajuntament de Vilafranca està condicionant l'arborètum situat junt a les Fonts del Llosar, conegut des de la seva creació com a jardí botànic. Aquest espai, els darrers anys, ha rebut importants millores, que eren molt necessàries per poder visitar correctament les més de 60 espècies vegetals que es troben en aquest arborètum. Fa un temps, la Fundació Iniciativa Solidària Àngel Tomàs, a la que pertanyen els salesianos de Borriana, van visitar Vilafranca i van fer importants treballs d'adequació en aquest espai de forma desinteressada. Des de l'Ajuntament volem donar un poc d'impuls perquè la gent vinga a disfrutar del jardí tan bonic que tenim, que tenim així una seixantena d'arbres classificats, molta gent no el coneix, i gràcies a una associació que va vindre a treballar-lo, pues, a partir d'entonces la gent ha començat a agarrar-li un poc d'auge. Des de l'Ajuntament el que volem fer és donar-li un poc de vida. Entre els integrants de la Fundació Iniciativa Solidària, Àngel Tomàs es troba a la vilafranquina Emma Llopis, que va participar d'aquesta actuació a l'Arborètum, comptant-se al mateix temps en la participació del també vilafranquí Ricard Pitarch per a la classificació dels arbres existents. Gràcies a ells, que van estar així desinteressadament, el van adreçar molt i la veritat que vam, per mig del biòleg, vam classificar tots els arbres, vam ficar les tauletes i com veuràs tot el passillo, tot això el van fer ells, i el van deixar molt bonico, i ara és una llàstima pues, que no se li doni un poc de vidilla. A més, es compta amb una persona que de forma altruista es dedica a cuidar i controlar l'arborètum i realitzar feines de manteniment en aquest espai verd situat a menys d'un quilòmetre de Vilafranca. Des de l'Ajuntament hem d'agrair molt a Ignasi Llopis, que de manera desinteressada té molt d'interès en l'arborètum d'este, i la veritat que fa una faena molt agradable, pots veure tu com el té, i és molt d'agrair. És un espai on la gent pot entrar a visitar-lo quan vulga i se demana que es cuide l'entorn al màxim possible. Un lloc per conèixer espècies botàniques habituals d'aquesta zona i altres no tan freqüents. L'entrada és lliure i pot entrar quan uno quan vulgui i disfrutar-lo, està per disfrutar-lo i la veritat que és un passeig bonico. Si a algú no agrada l'espècie d'arbres, pues és bonico, és entretengut. L'Ajuntament de Vilafranca ha aprofitat per realitzar feines d'acondicionament en aquest espai a les darreres setmanes per posar en valor encara més l'arborètum. Vam aprofitar que tenim el merge per llevar tots els arbres que estaven vells i secs i rames, i aquí tenim uns muntons de terra i llosa i hem aprofitat per fer-lo per si volem o sembrar més arbres o tindrem un espai més adequat. L'antic Jardí Botànic de Vilafranca ha rebut una espenta important per mostrar els seus encants en un lloc fresc, ombriós i on es poden conèixer moltes espècies vegetals a pocs minuts del poble. La Diputació de Castelló i la Universitat Jaume I de Castelló treballen conjuntament per posar en marxa el programa d'Erasmus Rural, una iniciativa per apropar als joves universitaris a realitzar les seves pràctiques universitàries en localitats d'interior de la província amb risc de despoblament, oferint ajudes al lloguer i al desplaçament. La Diputació de Castelló i la Universitat Jaume I es troben ultimant els detalls per a la creació d'un programa de promoció de les pràctiques universitàries en zones d'interior. Aquesta col·laboració pretén apropar els joves urbanites de la província a la vida en les localitats més despoblades. Així es promourà que els joves que han de realitzar les seues pràctiques laborals ho puguen fer principalment en ajuntaments de zones d'interior. El projecte conegut de forma provisional com Erasmus Rural donarà suport als joves en aquest sentit. Encara no tenim definit tampoc el nom, perquè és veritat que estem treballant en la Universitat Jaume I per acabar de definir-lo, però sí, vindria a ser, ho hem dit així,
ho hem anunciat així, una espècie d'Erasmus rural, o sigui que tota la gent que estigui fent pràctiques a la Universitat Jaume I, ja sigui gent que està pues en la zona de magisteri, actualment en la Universitat Jaume I, per exemple, el magisteri van a obligar dins del programa formatiu a realitzar pràctiques en els pobles d'interior, en les escoles rurals, vamos, en lo qual estem treballant en la universitat, ja dia, en aquesta matèria, tant en la gent que té que fer aquestes pràctiques, però també en gent que en la carrera pugui fer pràctiques dins d'un ajuntament, no? Que els ajuntaments puguen ofertar aquestes pràctiques. I al final, el nostre treball en la Universitat Jaume I seria el poder fer que, lògicament, aquells que vulguin anar als pobles no els costi, entre comites, diners. Fins ara, els estudiants de la UGI que provenen de zones rurals solen mostrar la seva preferència en realitzar les pràctiques professionals en les seues localitats d'origen. Des de la Diputació i la Universitat es vol fer un pas més i portar als joves de les zones més urbanes a l'interior. Així es preveu donar ajudes al lloguer i al desplaçament per a fer-ho possible. Coneguen el que són els pobles, perquè en molts casos aquestes pràctiques es poden fer gent dels propis pobles, però el que volem és anar més allà. O sigui, la gent, que estudiants que són de Castelló Ciutat, de Onda, de Vila-real, de Borriana, etc., puguen conèixer també el que és un poble i quedar-se a viure allí durant 2-3 mesos que duren les pràctiques, sense, el que dic, sense cap tipus de cost, no? En aquest treball tenim que involucrar els ajuntaments, que serien els responsables de trobar aquesta vivenda apta i assequible de lloguer, també, que en aquest cas sufragaria, com dic, la Diputació a través d'un conveni a la Universitat Jaume I, i que la Universitat Jaume I pues, faria beques per a cada una d'aquestes persones que després aniré a fer aquest tipus de formació. A la vegada, aquelles poblacions que puguen estar més properes, en el cas de Castelló, el ficar facilitats perquè puguin anar i tornar en el mateix dia, ja sigui en minibús, autobús o algun tipus de vehicle més xicotet, per a fer aquestes pràctiques i tornar també. És el que estem ara ja acabant de polir en la UGI, com vos dia. La Diputació de Castelló i l'UGI estan treballant per a posar en marxa aquest projecte que pretén portar als joves de la província a conèixer les zones rurals del territori. S'obri el termini de matrícula per als exàmens d'anglès del Trinity College fins al 6 de març. Des de l'Ajuntament de Morella informen que les proves tindran lloc entre els mesos de maig i juny i es manté el mateix preu de taxes de l'any passat per a la realització de les proves. Tot i això, de moment, les classes seguiran de manera online. Aquest dilluns 15 de febrer s'ha obert el període per formalitzar la matrícula i realitzar l'examen d'anglès del Trinity College London Morella. Des de l'Ajuntament s'ha informat tant del període de matriculació com el de la data dels exàmens escrits i orals. Des de Trinity College London es mantenen els preus del passat curs. S'obri el període d'inscripció per a presentar-se als exàmens d'anglès del Trinity College London i la matrícula per a poder realitzar aquests exàmens s'allargarà fins al dia 5 de març. Per una part, les sessions d'examen escrit seran el proper dia 5 de maig i el 9 de juny. I, per altra banda, l'examen oral els faran la setmana del 17 al 21 de maig. Una mica més avant ja es publicaran els dies exactes d'aquests exàmens, de lo que és la part oral. Cal dir també que aquest any es manté el mateix preu de les taxes que teníem l'any passat. Pel moment, aquestes són les dates anunciades a l'espera de que la situació per a la pandèmia de la Covid-19 les puga permetre. En cas contrari, s'anunciarà amb antelació en unes proves que realitzaran complint totes les mesures sanitàries establertes. Hi ha que dir que seguiran totes les mesures de seguretat i higiene, igual que els últims que es van fer, doncs, no, l'ús de la mascareta, ventilació, separació entre les taules dels alumnes, entre altres. En un principi, les dates dels exàmens seran aquestes i si per el que fora la situació es complicara, doncs el Trinity ja avisaria i ens avisaria i faríem arribar als alumnes, doncs, les noves dates o si hi ha algun tipus de canvi. Si les persones interessades tenen dubtes sobre com formalitzar la seva matrícula als exàmens del Trinity College London, poden adreçar-se a l'escola mitjançant el correu electrònic.
A l'hora de formalitzar la matrícula es pot, pot enviar un correu electrònic a la direcció escolaidiomesmorella@gmail.com o bé adreçar-se a l'Ajuntament o cridar per telèfon a l'atenció d'Eva, l'ADL, i ja pues, els resoldrà els dubtes que puguen tindre. Caldrà veure com evoluciona la situació sanitària per si es poden reprendre les classes de forma presencial, encara que en l'actualitat i fins nou avís són de forma telemàtica. Que ara mateix les classes del Trinity segueixen fent de manera online, perquè pues, una vegada es van posar aquestes últimes mesures, ho vam decidir així, i si veiem que la situació va millorant, pues, ja valorarem el fet de tornar a les classes presencials. Recordar, com fem sempre, la importància d'aprendre idiomes i la facilitat que tenim, pues, gràcies a aquestes classes, de fer-ho així al nostre poble, a Morella. Tots els anys s'inscriuen moltes persones a Morella als exàmens del Trinity College i enguany s'espera que també siga així. Es du a terme i la veritat és que sempre sol matricular bastanta gent. Ara, pues, des de l'any passat tenim este hàndicap, no? Que pues, sí que en teoria les classes han de ser presencials, però ja estan tots avisats que quan hi ha algun problema, no? La situació empitjora, passem a online i la veritat és que hi ha molta bona acceptació i els alumnes no tenen ningú tipus de problema. L'Ajuntament de Morella també informa que, a banda, es compta amb l'Escola Oficial d'Idiomes, amb els seus cursos i exàmens oficials, amb l'opció d'estudiar altres idiomes a més d'anglès o realitzar altres tipus de formació com ara cursos d'informàtica. Pel 8 de març, Dia Internacional de la Dona, l'Ajuntament de Villores està preparant una exposició fotogràfica per a visibilitzar l'activitat i la presència de les dones del municipi. Des del consistori es mostren agraïts per la rebuda de fotografies fins al moment i animen a enviar més instantànies per poder crear aquesta exposició que es podria fer visitable a l'estiu. Pel coronavirus no podem fer activitats. Hem pensat que seria important celebrar aquest dia d'alguna manera i que millor manera d'enviar fotos i farem un recull de fotografies de les dones del poble, de les que viuen, de les que no viuen, però de tot el món que se sentisca una persona, una dona villorana. Aleshores farem un recopilatori i el dia 8 de març el passarem en format digital, però la idea és que aquest estiu les coses milloren i podem fer una exposició on la gent pugui visitar-lo. En l'activitat consisteix en enviar una foto, en el nom, en l'ofici o la destresa d'aquesta persona i una frase que la identifique. La gent ens ha d'enviar fotos o bé a l'info Villores o bé al correu de l'Ajuntament villores@gmail i estem rebent moltes fotos, així que espero tindre una bona recollida. I fins ací el temps d'informació d'avui. De seguida tornem amb l'actualitat de la comarca. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als esports són Esport Ràdio al 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Este dilluns, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 7 graus i una mínima de 2,5 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 7 graus i una mínima la matinada de dilluns a dimarts de 0,5 graus negatius. A Cintorres, temperatura màxima de 9,5 graus i mínima de 0 graus la passada matinada. Les temperatures a Forcall marcaven una màxima de 12,5 graus i una mínima esta matinada de 0,5 graus negatius. A Portell, temperatura màxima de 9,5 graus i mínima de 0,5. Castellfort comptava amb una temperatura màxima de 8 graus i una mínima aquest dimarts d'1 grau. A l'Observatori de Sorita, la temperatura màxima marcava 13,5 graus i la mínima d'aquesta passada matinada ha enregistrat un grau negatiu. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 9 graus i mínima d'1 grau. A Olocau del Rei,
màxima de 10,5 graus i temperatura mínima d'un grau. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 6 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en un grau. Per dimecres s'espera una jornada assolellada amb vents fluixos de sud, temperatures màximes en descens i mínimes que pujaran un poc. Per dijous, la situació serà prou similar amb domini del sol i vents de sud molt fluixos. Temperatures sense canvis.